Hola, bon dia a tothom. Som els nens i nenes de segon de l'Escola Prosperitat i avui us venim a presentar el projecte relacionat amb l'aigua que hem estat estudiant. Títol: què li passa a l'aigua de l'aixeta quan canviem la seva temperatura? Ara sortirà el David i us explicarà com va començar tot plegat. Al primer trimestre havíem treballat el cicle de l'aigua i sabíem que l'aigua dels mars, dels rius i dels pantans, quan s'escalfa amb la llum del sol, puja als núvols en forma de vapor. Després, quan els núvols es refreden, l'aigua cau al terra en forma de pluja o bé de neu o en cas que faci molt de fred. Al segon trimestre, quan la nostra mestra ens va proposar treballar alguna qüestió relacionada amb l'aigua que ens cridés l'atenció i tingués un curiositat per descobrir, vam voler saber què li passaria a l'aigua de l'aixeta si li canviem la seva temperatura. Ens van fer, entre altres, les següents preguntes. Pot ser l'aigua de l'aixeta la mateixa que el congelador en forma de gel? Què passa quan es canfen l'aigua de l'aixeta? També pluja els núvols. Entre tots, vam pensar possibles respostes per a les nostres preguntes. Però calia anar més enllà, calia comprovar-ho. Així que tots junts vam dissenyar un experiment per veure què passava amb l'aigua de l'aixeta en canviar la seva temperatura. El primer pas del nostre experiment va consistir en omplir un got amb un quart de litre d'aigua, marcant en un retolador fins on arribava l'aigua dins del got i posar-lo al congelador de la nostra escola. Vam buscar per internet qual era la temperatura a la que l'aigua es congelava, a 0 graus. El nostre congelador estava encara més fred. Això volia dir que tenia que congelar-se. Efectivament, passada una hora i 50 minuts, l'aigua ja era gel. Vam poder comprovar que el gel sobrepassava la línia que havia marcat. Vam aprendre què és el volum. El volum és l'espai que ocupa un cos. El gel tenia un volum més gran. Vam aprendre una nova paraula, solidificació, la transformació de líquid a sòlid, que era el que li havia passat a la nostra aigua. Deixant el got amb gel al sol i esperant uns quants minuts, vam veure que es anava desfent. I aquí vam aprendre una nova paraula, fusió. Sabeu què és fusió? Al revés que solidificació. La fusió és quan el sòlid es converteix en líquid. Fins aquí va arribar la primera part del nostre experiment. Vam anar observant el comportament de l'aigua, prenent notes i fent dibuixos. I sabíem que l'aigua que hi ha al congelador, que hi ha a l'aixeta, pot ser la mateixa que hi ha al congelador en forma de gel. Vam parar especial atenció a comprovar les característiques de l'aigua del gel i vam descobrir que en transformar-se en gel l'aigua canviava moltes de les seves propietats. Per començar, com segurament és adivinar la seva temperatura, però també el seu volum que augmenta o la seva forma. La forma de l'aigua va canviant segons el recipient que la conté, però la del gel ja no es modifica. En quant el sabor i l'olor es mantenen igual, són insípids, és a dir, no tenen gust i són inodors, que vol dir que tampoc tenen olor. A més, l'aigua és incolor o transparent, però el gel agafa un color de transparent i blanc, que fa que sigui més difícil veure a través d'ell. Arribats a aquest punt, ens vam posar mans a l'obra per descobrir la segona pregunta que ens havíem fet. L'aigua que surt de l'aixeta puja els núvols amb la mateixa calor? L'aigua dels bars, dels rius o dels pantans ho fa, però la que té diva a casa? Va d'omplir de dou un got amb un quart de litre d'aigua i va d'anar a la cuida de l'escola, on la babla cuidera ens van deixar una olla i ens van encendre un fogó.
en posar l'aigua i escalfar-la durant 3 minuts, ja va començar a veure que sortia un fum blanc. Què era allò? Era de veritat fum? No, era vapor d'aigua on anava a parar a la finestra de la cuina. La finestra de la cuina era oberta, així que van pensar que per allí s'escapava, pujant cap al cel i sumant-se les aigües dels mars, rius, pantans i llacs, i també formant-se núvols. Van veure l'evaporació en primera persona. L'aigua líquida que es converteix en vapor d'aigua, l'aigua de l'olla havia d'estar molt calenta, a més de 100 graus, perquè van trobar per internet que aquesta era la temperatura a la que l'aigua comença a bullir. Havíem d'anar en compte de no tocar-la quan s'haguessin cremat de valents. A més, passar una estona vam tapar l'olla i vam veure que a la tapa es formaven petites gotes d'aigua i el vapor, que estava calent, es tornava a convertir en aigua en trobar-se amb el fred de la tapa, i això era la condensació. Així que després de realitzar el nostre experiment, vam poder comprovar què li passa a l'aigua si li canviem la seva temperatura. Passa per 3 estats diferents, a causa de la solidificació, la fusió, l'evaporació i la condensació. Pensant i parlant van arribar a una conclusió del mateix que li havia passat a l'aigua de l'aixeta que havíem recollit nosaltres, és a dir, que li havia passat a l'aigua de la natura. Va canviar segons estat la temperatura que faci, però era exactament el mateix. Van caure en el fet de que havia una diferència. A la natura, tots aquests canvis es produeixen de manera natural. En el nostre cas, els canvis estaven provocats. Així que ens van fer una nova pregunta. Podia l'aigua de l'aixeta canviar d'estat de manera natural? Raonant, van creure que l'aigua no es podria convertir-se en gel sense ajuda del congelador, ja que calia una temperatura inferior als 0 graus, i això aquí a Barcelona no passava, on tenim molt bon temps. Però podia l'aigua evaporar-se sense utilitzar el foc? Bullir tampoc bulliria, calien 100 graus, però evaporar-se pot ser sí gràcies a la calor del sol, igual que passa al mar. Així vam dissenyar un segon experiment. Vam posar de nou un quart de litre a un got de plàstic. Vam marcar amb un retolador per on arribava l'aigua i el vam col·locar al sol. Vam fer el mateix en un segon got, però en aquest cas el vam posar a l'ombra. Vam anar observant durant 4 setmanes com el volum de l'aigua va baixant. Efectivament, cada cop hi ha menys aigua. El got del sol va baixant molt més ràpid, però el de l'ombra també anava baixant. Això vol dir que l'aigua naturalment, sense necessitat del foc i sense necessitat del sol, sempre que sigui la temperatura superior de 0 graus, com veieu, hem après molt i hem aconseguit donar respostes a totes les nostres preguntes. Per a banda de l'aigua hem treballat més coses relacionades amb les matemàtiques i la llengua. Pel que fa a les matemàtiques hem après el volum i els litres. I hem comprovat el volum dels objectes i hem ordenat el recipient segons cap i més o menys litres. També hem fet programes practicant la resta, per tant no hi hem utilitzat quantitats amb litres. Recepte a la llengua. Hem treballat 3 tipus de text diferents, aprenent les seves característiques i funcions: l'escriptiu, l'expositiu i el poètic. No voldríem acabar la nostra presentació sense agrair als nostres companys, asseguts entre el públic, la seva ajuda i el seu suport. Sense vosaltres no ho hauríem aconseguit. Ara sí que ens acomiadem. Gràcies per la vostra atenció i esperem que us hagi agradat molt.